Divendres passat ja els parlarem per Halloween d'una varietat de carabassa, però és que, Eva, ens has portat 1001 varietats que tenim a l'equip de realització Boixet, que no sap on enfocar. Per què parlem avui dels carabasses? A veure, efectivament, és que al final a mi m'agrada Tots Sants, però Halloween és el que triomfa i ens hem fartat de veure carabasses en aquest moment, que són les reines de les frases fetes, que no et donen carabassa, treure carabassa a un examen, això és massa... Pa la carabassa. A nivell botànic estem parlant de la família de les cucurbitàcies, que va migrar a Europa al segle XV des d'Amèrica Central. Això va causar una miqueta de confusió perquè també apareixen en textos de cuina àrab 300 anys abans. Però és per un tema de traducció. Se va traduir la carabassa que nosaltres tenim en el cap, igual que si fora una carabassa que gastaven els àrabs, que era un altre gènere d'origen africà. Amiga, i entenem que carabasses n'hi ha de 1001 varietats. Sí, el tema és que la família de les cucurbitàcies comprèn diferents gèneres. El més conegut és el cucurbita i tenim la cucurbita màxima, que és la carabassa de torrar, la que coneguem tots, la que es fa més dolça, però també n'hi ha altres. Està la carabasseta, que és cucurbita pepo, i ahí dins hi ha una varietat que és la carabassa de Halloween, la que se treballa també. I després està la cucurbita ficifolia o la sidra, amb la que es fa el cabell d'àngel. Però n'hi ha més gèneres. Està el gènere lagenaria, del que formen part les carabasses vinateres. És carabasses que tradicionalment hem gastat per a transportar líquids, de flotadors també, o de cantimplores. Després està a continuació el gènere lufa. En el gènere lufa obtenim les esponges vegetals. Algun reportatge hem fet, al programa. Ho fet també, perquè són molt conegudes. I després hi ha un altre gènere, que és el gènere benincasa, del que forma part el que es diu carabassa xinesa o meló d'hivern. Tenim on triar, Tenim on triar perquè, a més, tenim en el cap que les carabasses són de color carabassa, però n'hi ha blanques, verdes, grises, n'hi ha fins i tot blaves. De les blanques hem parlat també al programa, ja som experts en carabassa. És que, a més, també, mira, en tenim en estiu, d'una pell més fina, en tenim en hivern, amb més polpa, més dolces i de pell més grossa. Són unes plantes terreres que ocupen molta superfície, però tenen circells i poden enfilar-se també cap amunt. D'elles ho aprofitem tot, aprofitem la polpa, les llavors, les famoses pipes de carabassa que tenim així, i en algunes varietats fins i tot es menja hasta la flor. I són riques en betacarotè, un pigment vegetal que en el nostre cos es transforma en vitamina A i és bo per a les defenses i antioxidant. Com estan al forn? Com estan al forn? Com estan al forn de bones? Una carabassa valenciana al forn, això no té preu. Quina seria la carabassa valenciana que tenim així? La cucurbita màxima també la tenim així, que és el que diguem la carabassa xata de torrar. Gràcies a ella tenim bunyols de carabassa, algunes talletes de la ropa i talletes. Això no te n'has portat. L'arnadi, això no l'he portat. Portar la carabassa, però bunyols no. Punt negatiu, Eva. És veritat que aquestes són les que se fan més grans, però enguany no ens hem portat nosaltres el rècord. Se l'han portat una carabassa navarra que pesa 1.187 quilos. 1.100? Alguna altra carabassa també entre de rècord. Carrossa de ventafocs farem o alguna cosa, perquè és increïble. Així també tenim una altra carabassa valenciana, és la carabassa del cacauet. Aquestes que són verticals, estrangulades per el centre, que són més claretes i amb les que fem cremes. I de carabassetes, varietats, tenim la carabasseta blanca o la d'Utiel. En la carabasseta és curiós perquè està domesticada fins i tot abans que la tomaca i en la carabasseta, en la mateixa mata, trobem flors masculines i femenines i els pol·linitzadors tenen un paper importantíssim. Normalment, Eva, em porta flors i normalment sempre li pregunte per com mantindre aquestes flors a casa. Entenc que carabasses a casa no. A veure, jo, si tens un balcó, jo no t'imagino cultivar una parcel·la de 1.000 metres quadrats, que no és el cas. Jo el que vos porto és una idea, que ens animeu a cultivar el que són una varietat de carabasses, que són les carabasses mini, que hem portat així, que són una varietat que són decoratives, no són de consum. Se planten les llavors per Sant Josep, diu la dita. Per Setmana Santa, la carabassa es planta, però l'abuela que ho dia, plantades ja les tenia. Així que se planten abans. En una jardinera normal, són molt boniquetes, però se tenen que plantar, en realitat són senzilles. En una jardinera normal, a cara solar, que en un substrat això sí que estiga molt enriquit, que tinga humus, que tinga compost, i el reg, un reg normal, però quan adquirisquen ja, estiguen formades, hem de reduir-lo al mínim. Li afecta el fong de l'oïdi, el podem tractar, trobarem una polseta en les fulles, podem tractar-lo en sofre, en quantitats xicotetes o en un preparat de cua de cavall, que és més ecològic, i després es recullen entre octubre i novembre, quan hagin adquirit el color adequat, sempre conservant el peduncle, el ravet, i ens poden durar entre 6 mesos i un any si estan en un lloc ventilat i sec. Parlem d'aquesta duració perquè si ens sucumbit al Halloween nord-americà i ens hem fet amb una carabassa per a Halloween, hi ha alguna manera de que ens dure més a la cuina? A veure, si volem tindre bé un temps, podem fer algunes cosetes com els tallets que li hem fet per a fer aquesta cara terrorífica, untar-los de vaselina, i podem preparar una dilució de lleixiu en aigua i ruixar l'interior per retrasar la pudrició. Així n'aguantem la decoració fins que arribi la de Nadal. Fins a Nadal podria estar la carabassa a la cuina. No sé jo si tant. Si ens adellantem en Nadal, sí. Bon consell, ens agafem això consell. Eva, mil gràcies. I avui una visita més del poble que busquem.